41 minuts de dia 4 de gener, divendres, i això vol dir que és el moment de donar llum verda als pensaments, a les cavilacions, a les diferents quimeres, i avui ho farem amb un autor en concret, perquè fa just una setmana que va morir l'escriptor israelià Amos Oz. Era considerat aquest l'escriptor de la pau i és molt conegut el seu llibre Contra el fanatisme. Sobre aquest mal tan actual hi vol reflexionar el nostre home del pensament, un fanàtic del pensaments, Toni Gené, en el seu primer Sapere Aude de l'any 2019. Benvingut, Toni, com estàs? Bé, any nou, vida nova, no? Això diuen, però tu creu que canvia qualque cosa perquè gira amb la fuga del calendari? Ja, Josep Carnés, que deia? Què deia, man, any què deia? nou, nou engany. Què te pareix? Vivim en un món d'enganys, i ja ho deien Carné, no és cosa nova, això. Si mos han d'autoenganar, ara mos apuntarem a un clàssic, no? En el gimnàs, classes d'anglès, i d'aquí 3 setmanes, què? Saps què farem tanmateix? Riades. No farem res de bo. Bé, ara parleu de la mort que se celebra enguany, avui, fa 50 anys que va morir Albert Camus, i, clar, ell té el mite de Sísif, no? Sí. De l'absurd de la vida, i parla d'aquest personatge que ha d'aixecar la pedra i després torna a caure. Per tant, ara que començam l'any, tots som Sísif perquè aixecam la pedra de la il·lusió i després, d'aquí 2 setmanes, acabarà de rodolar i l'haurem de tornar a aixecar. Home, això farà. Sí. Però bé, això és la vida, això és la vida. Li hem de posar una mica d'alegria. De qualque manera hem de passar el temps, i Clar mira, que si és sí. carregant una preda, deixant-la rodolar i tornar-la a carregar, mira, tot distreu en aquest món. Bé, avui vull parlar d'un personatge, d'un escriptor que va morir fa una setmana. Amos Oz va morir tenir 79 anys, i ell, el 2007, va guanyar el Premi Príncep d'Astúries, i el seu nom cada any també sonava com a candidat a Premi Nobel de Literatura. Ell, Amos Oz, era un lliure pensador, una persona que s'atrevia a opinar sobre temes polèmics com l'etern conflicte entre àrabs i palestins que ell coneixia molt bé, no? Sobre aquesta qüestió va reflexionar a un assaig que se titula Contra el fanatisme, no? I el va publicar el 2001, poc després de l'atac a les Torres Bessones, no? En aquest assaig, Oz insistia sempre que el problema palestí no era de territori, sinó de persones, i que tots havien de tenir els mateixos drets. Sens dubte, Amos Oz el devia conèixer bé en aquest conflicte perquè ell era israelià, havia nascut a Israel, i en aquest assaig Amos Oz denunciava el fanatisme a les terres de Palestina, però ell també fa una denúncia, denunciava un fenomen que, per desgràcia, és universal. Podríem dir que aquest problema és l'ofuscació de les idees. Sí, i avui ens trobam amb aquest problema, no? Hem viscut un 2018 molt calent en aquest sentit, no? Tenim tota la política s'ha polaritzat, però abans d'entrar en matèria seria interessant recordar l'etimologia de la paraula fanàtic. Ve del llatí, com no, ve de fanum, que vol dir temple. Per tant, a l'antiga Roma, un fanàtic era una persona que acudia a un temple, era un entusiasta d'un temple, no? Amb el temps, aquesta paraula va passar a significar persona que defensa de manera irracional una idea. És a dir, que, curiosament, fanàtic és una paraula de contingut religiós. Sí, i, clar, el fanatisme té aquest component, pot tenir aquest component religiós de fe, fins i tot, no? Per desgràcia, ja ho hem dit, la vida política espanyola està presidida pel fanatisme o pel hooliganisme, tot està polaritzat, cada partit no se mou de la seva pròpia trinxera, no hi ha diàleg, hi ha monòlegs, i cadascú viu ofuscat dins del seu propi món. Algú va dir que el fanatisme és l'esport de la ignorància. Jo no ho tenc del tot clar, perquè segurament coneixeu gent molt culta que també és molt fanàtica. Clar, és que el fanatisme afecta a tothom, ningú se'n lliure, tothom és fanàtic de qualque cosa. Tu de què és fanàtic, Toni? Jo de les etimologies. Ah, sí, això és el que te fa... Que dus quimera amb això, les etimologies, l'origen de les paraules. I soc fanàtic del pensament, també, evidentment, no? Bé, clar, és que pensament i paraules, fora paraula, fora mots, no hi ha pensament, no? Clar, sobre aquest tema em va reflexionar en el segle XIX el poeta canadenc William Henry, i ell deia això sobre els fanàtics. El qui no vol raonar és un fanàtic. El que no sap raonar és un boig. I el qui no s'atreveix a raonar és un esclau.
Per tant, qui no vol raonar és un fanàtic, no? I qui no s'atreveix a raonar és un esclau. És així. Avui mos falta diàleg, capacitat d'escoltar l'altre, cadascú viu dins de la seva pròpia illa i sempre pensam, curiosament, que els fanàtics són els altres, no? Clar, això sempre és així, són els altres que van malament. Clar, però nosaltres també poden ser un fanàtics. No, nosaltres sempre anem bé. Això és el problema. I també te trobes pacifistes que són fanàtics. És així. Sembla un oxímoron, però pot passar. Clar, és que hi ha gent que pensa, diu, ai, és que el món sempre me va en contra, Sí, sí. sí. A tu el món te va en contra? Intentam riure al món, no? El món t'empeny. M'empeny, el món m'empeny. El món t'empeny. M'agrada Bé, més això. Toni, en qualsevol cas està bé reconèixer que nosaltres mateixos també ho podem ser un poc fanàtics, o molt fanàtics. Sí, i després també sempre relacionem el fanatisme amb actes de violència, amb morts, no? Però també hi ha un fanatisme més subtil, un fanatisme de pensament, que fa que mirem el món de manera esbiaixada, no? Això ho podem veure en el nostre dia a dia, a les tertúlies, en els diaris o en la tònica habitual, que és histerisme. Cridar i vinga... Cridar. La gent se pensa que com més crides... Més te senten. Sí, més te senten i més convenceràs. I no és així. Els fanàtics no escolten, no? I volen anul·lar l'opinió de l'altre. I també els fanàtics haurien de tenir en compte una cita que a final del segle XIX va pronunciar l'escriptora britànica Evelyn Beatrice Hall i que erròniament sempre s'ha atribuït a Voltaire. És aquesta. Estic absolutament en desacord amb el que dius, però donaria la meva vida perquè ho puguis dir. No sé si... Vol dir que això no és de Voltaire? No, no és de Voltaire. I de com és que tothom se pensa que ho és? Perquè és una mentida que s'ha escampat, s'ha fet viral i... I una mentida repetida 1000 vegades. Això és veritat, sí. És una veritat. És així. I no hi ha pitjor que una mentida que una mitja veritat. Sí, sí. Bé, jo no ho sé. Bé, estem a estar. La pregunta és, com se cura el fanatisme? Llegint? Ho creus? Que se cura llegint? Segons que També llegeixis. pots ser un fanàtic de la lectura. No, però ens ho sentit que... Clar, han dit abans que hi ha gent culta fanàtica, no? Clar, sobre aquest tema també va reflexionar l'autor sobre el qual estàvem parlant, Amos Oz, no? Ell deia això. El fanatisme és més vell que l'islam, que el cristianisme, que el judaïsme. És més vell que qualsevol estat, govern o sistema polític. És més vell que qualsevol ideologia o credo del món. Desgraciadament, el fanatisme és un component sempre present a la naturalesa humana, un gen del mal, per anomenar-lo d'alguna manera. La gent que ha fet volar clíniques on es practicaven avortaments als Estats Units, els que cremaven sinagogues i mesquites a Alemanya, només es diferencien de Bin Laden en la magnitud, però no en la naturalesa dels seus crims. Amos Oz considerava que el fanatisme és un gen del mal, deia. I hi ha gent culta, dolenta, i amb aquest gen del mal, no? No diran nom, no fa falta dir noms, no? Perquè n'hi ha. Amos Oz també considerava que la llavor del fanatisme sempre brota en adoptar una actitud de superioritat moral que impedeix arribar a un acord. Ai, Toni, mira, ara has tret una paraula clau que va enllaçar de superioritat moral, que neix quan algú se creu superior a l'altre, i fanatisme vol dir que sempre va enllaçat. Sí, hi ha aquest component de superioritat moral, no? Creure que tu tens més raó que l'altre, no? Però en un diàleg, evidentment, també hi pot haver idees més vàlides que altres, no? Més legítimes. I en aquest cas, el fanatisme faria més referència a la manera com defensam aquestes idees. Tots duim evidentment, un fanàtic dins nosaltres que prest o tard el traiem a passejar, no? Moguts per sentimentalisme. Home, qualque vegada te fan treure en aquest fanàtic que duim de dins. La gent que va a un camp de futbol, cada dissabte diumenge, va a cridar i se'ls passen nit i allà. Són autèntics fans, fanàtics. Sí, però ho fan una parcel·la acotada. Sí, però necessiten aquest espai per poder passar bé la setmana. Han de treure aquest gent del mal. Què és això que se diu? Arrienda suelta. Sí, van desbocats, no? Van fora corda. Amos Oz creia que el fanatisme neix a l'àmbit domèstic, no? I ho deia de la següent manera. El fanatisme, crec, comença a casa, precisament per la urgència tan comuna de canviar un ésser estimat pel seu propi bé. Comença per l'urgència de dir a un fill «has de ser com jo, no com la teva mare», o «has de ser com jo, no com el teu pare», o «per favor, sigues molt diferent dels dos». O quan ja els cònjuges es diuen entre ells «has de canviar, has de fer com jo», o en cas contrari aquest matrimoni no funcionarà. Amb freqüència comença per la urgència de viure la vida a través de la vida de l'altre. O sigui, segons Oz, el fanatisme neix del desig d'obligar l'altre a canviar d'opinió.
i això és una ingenuïtat, voler fer canviar l'altre d'opinió. Els fanàtics poden ser persones ben intencionades, diu Amos Oz d'aquesta manera. El fanàtic és una criatura d'allò més generosa. Sovint està més interessat en els altres que en ell mateix. Vol salvar la teva ànima, redimir-te, alliberar-te del pecat, de l'error, de fumar. Alliberar-te de la teva fe o de la teva falta de fe. Que, Toni, i Amos Oz també és un poc capellanesca. Sí. Aquest concepte, redimir, fe, ànima, pecat... Bé, però és interessant. Ara que som a Nadal, està bé recordar aquest missatge cristià evangèlic, no?, que reciclava, en certa manera, Oz. Oz recorda que un fanàtic sempre creu que té raó, i és curiós perquè sempre que veiem un fanàtic sempre estan enfadats, no? Heu vist mai un fanàtic de bon humor? No, sempre fan com a sabonera per la boca, roben claus i fan mala cara. Fan mala cara. Tu ets un fanàtic curiós, perquè tu rius. Tu dius que ets un fanàtic de les paraules, però vens aquí cada divendres amb una bona riada a la boca. És que hi ha aquesta connotació més alegre de aquest devem ser pitjors, perquè riguent, divenau. Bé, el sentit de l'humor és important. I clar, un fanàtic i humor són dos conceptes que no van de sa mà, i ho recorda Oz d'aquesta manera. El sentit de l'humor és un gran remei. Mai a la vida he vist un fanàtic amb sentit de l'humor, ni he vist que una persona amb sentit de l'humor es convertís en un fanàtic a no ser que ell o ella hagués perdut el sentit de l'humor. Amb freqüència els fanàtics són molt sarcàstics i alguns tenen un sarcasme molt sagaç, però gens d'humor. Tenir sentit de l'humor implica tenir habilitat per riure's d'un mateix. El relativisme és l'habilitat de veure tal i com els altres et veuen, de donar-te que per molta raó que un senti que té i per molt terriblement equivocats que estiguin els altres, en l'assumpte hi ha certs aspectes que sempre té el seu toc de gràcia. Com més raó té un, més graciós es torna. Per tant, l'humor és un gran antídot contra el fanatisme. Amos Oz insistia que el fanatisme és més contagiós que qualsevol virus. Deia que fins i tot se pot contraure el fanatisme en intentar vèncer-lo, vèncer un fanàtic, o combatre'l. És a dir, que te poden acabar seduint aquestes idees fanàtiques amb determinada facilitat. Per tant, això del fanatisme avui dia és un mal que està molt escampat, que està molt estès, i més que un virus, podríem dir, Toni, que és una pandèmia. Penses tu que per ventura n'hi ha massa de fanàtics arreu del món? Molts. N'hi ha molts, i clar, per desgràcia, la història de la humanitat ha estat presidida pel fanatisme, per la lluita d'idees que ha provocat moltes morts. Basta recordar les croades de l'Iglésia durant l'edat mitjana, no? Amos Oz considerava que els fanàtics són sentimentals sense remei, deia, i recordava que han de saber conviure en la diferència. Ell diu que en lloc d'illes hem de ser penínsules, i ho expressa d'aquesta manera. Qualsevol sistema polític i social que ens converteixi a cadascú de nosaltres en una illa darwiniana i a la resta de la humanitat en enemic o rival és una monstruositat. I serà millor que ho recordem abans d'intentar modelar-nos els uns als altres i girar-nos l'esquena, o que la persona que tenim al costat es torni com nosaltres quan el que realment ell o ella necessita és mirar l'oceà una estona. Per tant, Oz mos recorda que hem de sortir de les nostres trinxeres ideològiques i mirar societat de la vida, que és molt diversa. Home, Antoni, però no trobes que aquest missatge sobre el fanatisme, mirar l'oceà, que ara com us explicava, peca una mica de bonisme, perquè no tot és justificable, no totes les idees se poden acceptar, tampoc. Clar, això és un altre debat, i depèn de com se miri, no? Però, evidentment, hi ha fets objectius que poden ser més vàlids que altres plantejaments, no? Un fanàtic creu que cridant més les seves idees s'imposaran més. El problema és que avui hi ha massa renou ambiental, no hi ha voluntat de contrastar idees, se cerca eliminar l'adversari, no se'l vol entendre, i clar, ho hem pogut veure en aquest 2018 que van de deixar, i clar, el panorama polític espanyol està molt crispat, no? I sobre aquesta situació de crispació, fa unes setmanes la directora adjunta de La Vanguardia, Lola García, feia la següent reflexió. La política ja és una fàbrica de polarització per enardir votants i mantenir-los segrestats sentimentalment. Convertits en seguidors polítics, en idòlatres ideològics, confonem la defensa de les pròpies conviccions amb l'aversió a qualsevol canvi de criteri.
Per tant, el hooliganisme, jo no sé si ha arribat per quedar-se a la política espanyola, però clar, el hooliganisme del futbol, per desgràcia, s'ha instal·lat a la política. Som seguidors incondicionals d'un partit polític, igual que som seguidors incondicionals d'un club, no se'l critica, no? I intel·lectualment això és molt pobre, això estic fent molt de capellà, trobes, Toni? Home, jo ara te mirava i així com parlaves i capetjaves, dic això, sí, tenim un de capellanero aquí assegut a taula, però bé, t'entenem, te seguim. Bé, a veure, el fanatisme és el nostre pitjor enemic, no? Podríem dir. La gent no se vol qüestionar les seves idees perquè no vol sortir de la seva zona de confort dels seus prejudicis. Prejudicis, un tema del qual ja en vares parlar fa un parell de setmanes, si no ho recordam malament. Sí. Prejudicis que, bé, no per ventura no en té tothom de prejudicis, vol dir que... No, tothom té prejudicis. No. Sí. Presentem una persona que no tingui aquí de dins, aquí en aquest estudi hi ha prejudicis. On els veus, tu? Tu, en Marc i jo tenim prejudicis. Molt bé. Vol dir que tu no en tens? Què passa? Tu ets un sant, no? Clar. Sí. Bé, ara és Nadal i tot s'ha de perdonar, vinga. Bé, a veure, fanatisme i prejudici són dos conceptes que van de la mà. Clar, el fanatisme és enemic del canvi, no? I en aquesta vida tot canvia, o no? Tot canvia i tot segueix igual. Però els fanàtics se resisteixen a acceptar que la realitat canvia i això ho diu molt bé Mercedes Sosa Ai, que t'agrada, que t'agrada. en aquesta fantàstica cançó. Cambia lo superficial, cambia también lo profundo, cambia el modo de pensar, cambia todo en este mundo, cambia el clima con los años, cambia el pastor su rebaño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Brillante, de mano en mano su brillo, cambia el nido, el pajarillo, cambia el sentir una mà. I de Toni Gené, amb Mercedes Sosa, volem posar pau en aquest fanatisme d'aquesta societat contemporània i recordar als oients que si voleu fer podcast del Sapere Aude de Toni Gené d'aquesta temporada i de qualsevol de les anteriors, basta que entreu al web de Toni Gené, que és www.antonigené.com. Però si